Primera cosa és que l'exili no va ser solament català, va ser un exili republicà espanyol. Així és que quan van passar la frontera hi havia més que catalans. Els catalans no van representar que un quart dels que van passar la frontera. Això s'ha de dir com a primera cosa. La segona és que és veritat que van passar molta gent, molts civils i molts militars per Catalunya, perquè era el final de la guerra i es van trobar contra la frontera. I la frontera són els Pirineus. I els Pirineus no es poden passar que o a l'est o a l'oest. És a dir, o al País Basc o a Catalunya. És per això que van passar tanta gent per Catalunya, perquè era l'únic passatge possible cap a França. Doncs és veritat que els catalans van ser una mica afavorits si es compara amb els altres refugiats espanyols que van passar. Van passar entre 400 i 500.000 refugiats. I sobre aquests 400.000 o 500.000 hi va haver 100.000 catalans. És a dir, un quart o 20% dels que van passar. I més civils que militars, perquè la frontera pels civils era la més pròxima, la de França. I ells van poder, tots els republicans que estaven compromisos van passar la frontera, o que tenien por dels bombardejos i tot això, van passar la frontera. I ja veurem més aviat pels retorns, en van retornar molts també, de catalans, més que del reste de refugiats que van passar la frontera. Doncs, però hi havia també una tradició que va començar molt aviat amb els carlistes, de refugiats polítics que van passar la frontera al segle XIX i d'altres que van passar la frontera al principi del segle XX per raons que eren raons econòmiques o per d'altres raons que eren raons polítiques, perquè hi va haver molts exilis polítics al segle XX també. És a dir, que hi va haver la dictadura de Primo de Rivera, hi va haver moltes coses que van fer que hi va haver molts passatges entre el sud i el nord de Catalunya. Així és que no era algo de nou, aquest passatge de la frontera, i era tan poc nou que van crear al costat català del nord centres culturals com el Centre Espanyol de Perpinyà o com la colònia de Béziers, que van jugar un paper molt important entre els anys 20 i els anys 39. És a dir, que van ser centres culturals però també socials, amb mútues molt importants i tot això. Així és que quan els catalans van passar la frontera el 39, no eren desconeguts. Hi havia ja associacions que eren capaces, dintre del possible, però d'acollir-los. Doncs, primer s'ha de dir que s'ha de distingir el govern francès, l'administració i l'acull dels civils. A dintre els civils hi havia dues tendències molt contràries i una tendència al mig que era indiferent. Les tendències contràries eren, d'un costat, l'ajut molt fort que hi va haver cap a la República, cap al Front Popular espanyol.
És a dir, que hi havia organs d'esquerra, sindicals i tot això, que van ajudar molt, des del 36, van ajudar molt Espanya en general i Catalunya en particular. Hi va haver ajuda també de gent que normalment era més aviat de dretes que d'esquerra. És a dir, jo penso en particular a tots els occitans, els felibres i tot això, que eren més aviat de dretes, però per raons autonòmiques i tot això, van ser molt... Van tenir molt, com dir-ho, ils ont porté secours, van estar al costat dels catalans i van fer molta cosa, van fer a la vegada propaganda, van buscar quartos per ajudar-los, van enviar paquets d'alimentació i tot això, i van, sobretot, van fer propaganda al mig d'intel·lectuals i van jugar un paper també important. I després hi va haver el govern, l'administració. Aquí tenim una administració que ja no és Front Popular i que al contrari ja anuncia el que serà Vichy i el petenisme. Així és que aquesta administració ja ha pres mesures contra és la França que té por. És la França que es tanca sobre ella mateixa. I aquesta França no vol estrangers i ja ha pres mesures contra els estrangers en general i els espanyols en particular. I per ells és una invasió que arriba. És una invasió i no consideren els que passen la frontera com a refugiats d'una república amiga, però es consideren com enemics. I com a enemics tindran mesures que seran mesures dir, els posaran en camps de concentració. El que no saben què fer d'aquesta gent, perquè ells preveien 50.000 persones. Per ells pensaven que només passarien els polítics, els més compromesos, però no havien percebut que vindrien també els civils i gent que no volien del franquisme i que no volien quedar a Catalunya mentre hi hagués el franquisme. Això no ho havien previst. I com que no ho havien previst, és una impreparació total que va acabar per aquests camps, que al principi no eren camps de concentració amb barraquetes i tot això. No, eren la sorra, perquè la sorra el bosc, el que podia. A l'època som al mes de febrer, és a dir, al moment ho fa fred. Som als Pirineus, al peu dels Pirineus. Hi ha neu, hi ha vent, hi ha la tramuntana i aquests, els que passen, no tenen res, ni mantes ni res. Així és que durant molts dies es quedaran sobre la sorra o sense ni, com es diu, les tentes de camping, sense poder ser acollits i sense menjar, sense res. És això, és aquí que es veu a la vegada el fet que el govern francès va
no va ser capaç de preveure el que tenia que preveure, però al mateix temps hi havia aquesta animositat contra els republicans, que per ells eren rosos, i tots eren rosos. I així, doncs, es veien com enemics i els van tractar en enemics. Primera cosa, no, la majoria dels catalans que van tornar no van tornar al 75, van tornar o al 39 de seguida, perquè els camps, quan es van trobar a dintre els camps, molts van preferir tornar, i el govern francès va fer tot perquè tornessin. Això és la primera cosa. Els menys compromesos van tornar. Bueno, això per dir, perquè els catalans hi va haver el que deia al principi, hi va haver molts civils, perquè era la frontera i tenien a vegades família de l'altre costat de la frontera. Doncs van passar, i quan la guerra es va acabar, ja no tenien raons de quedar a França i van tornar a Catalunya. Hi va haver, doncs, un primer retorn als anys 39. Un segon retorn després de la Segona Guerra Mundial, perquè molts, quan se va acabar la guerra a França, com que la França també tenia problemes econòmics, van optar per tornar a Catalunya, i sobretot els intel·lectuals. Molts intel·lectuals van tornar després del 45, entre el 45 i el 50. Van tornar a Catalunya a la favor de lleis d'amnistia, van poder tornar. I després, cada llei d'amnistia que hi havia retorns. Així és que el 75 no és un moment clau del retorn. El 75 diria que al contrari hi va haver una decepció molt gran pels exiliats, perquè la transició era l'oblit total de lo que va ser la guerra civil. I es tenia de callar sobre això, sobre aquest esdeveniment. Així és que el 75 eren vells ja. Molts havien fet la vida a França o a un altre lloc. Així és que tenien els fills que havien estudiat a França, que tenien una situació a França, i molts no van tornar a Catalunya com a turistes, però no per viure a Catalunya. Va ser una minoria que va tornar al 75 i no van ser molt ben acollits. No es van trobar bé, perquè per ells ja no era la Catalunya que havien deixat. Feia molts anys que l'havien deixat. I és per això que el retorn de 75 va ser un retorn molt idealitzat durant tots aquests anys on hi va haver el franquisme, i quan la realitat va ser allí, ja no era el moment de passar del somni a la realitat. Eren vells, tenien els fills que havien estat educats a un altre país i van tornar, sí, com a turistes, però no com per instal·lar-se. Els que es van molt instal·lar a Catalunya van ser, sobretot, els exiliats d'Amèrica del Sud, perquè amb la crisi que va viure l'Amèrica del Sud, molts van pensar que tornant a Espanya la situació social seria millor. És per això, ells sí, en van tornar molts, que van demanar ajuda a la Catalunya i a Espanya.
Això serà una resposta més personal que d'una historiadora que ha estudiat el tema. El que puc dir és que vaig fer, em sembla que és l'any 2000, l'universitat d'estiu que té lloc a Prades, i hi va haver, vaig tenir documents on deien quantes persones estudiaven el català a Catalunya Nord. I la tendència era a la baixa. No a la alça, però a la baixava. I és veritat que jo, la meva mare, que era catalana exiliada, va entrar als 14 anys a França i els testimonis que tinc també de gent que va entrar d'aquesta edat a França o més jovenets i que van anar a l'escola francesa, deien que quan estaven en recreació, és a dir, al moment del recreo, entre ells i els nens catalans parlaven català. Això ja s'ha acabat. Hi ha molt folklore a l'entorn del català, però de veritat es parla menys català ara a Catalunya Nord que es parlava català a Catalunya Nord hi ha 40 anys o 50 anys. Així és que em sembla que això és un fenomen una mica, com dir-ho, una mica particular, no és una tendència, diria, forta. A França el centralisme juga molt fort. Per què? Perquè l'estat francès ha estat capaç de donar a les poblacions minoritàries, les catalanes, les bretones, basques i tot això, ha donat l'educació, ha donat carreteres, ha estat present. El que no era l'estat espanyol. Així és que la gent poden parlar català, poden fantasmar sobre la cultura catalana, però és cap a França que miren el govern francès quan tenen necessitat de subvencions per la cultura i tot això. És la gran diferència entre la Catalunya Nord i la Catalunya Sud. Alors, és desconeguda i no. Bueno, jo el que he constatat és que quan, i el problema és que els refugiats de França eren els petits, no eren socialment els intel·lectuals, hi va haver molt pocs, a part els pintors. Els pintors van quedar a França perquè França era una capital artística per la pintura. Però si parleu de Josep Bartolí, però Josep Bartolí, ell no va quedar a França. Però la majoria dels intel·lectuals van marxar a Amèrica o van tornar. Així és que a França van quedar els polítics o els petits. És a dir, gent que eren treballadors independents, obrers, pagesos, i encara molts pagesos van tornar també per poder guardar el que tenien a Espanya. És els fills o els nets que han portat més aviat, perquè han fet estudis, han començat a tenir un nom i amb aquest nom han començat a parlar de la història dels seus pares o dels seus avis. I és així que s'ha conegut una mica la història de l'exili. Es comença a parlar de l'exili. Es comença, perquè hi ha aquesta generació que ha sapigut i que ha pogut. Els uns s'han tornat metges, d'altres han entrat han estat escriptors. Bueno,
per el cinema, per la pel·lícula, és una mica diferent, perquè els que eren coneguts van marxar a Amèrica. El Buñuel i tot això no van quedar a Espanya, van marxar a Amèrica. I no hi va haver una escola cinematogràfica a França de gent que hauria continuat a fer pel·lícules sobre l'exili. Ara comença una mica, però és sempre igual. Tens de tenir un scenarista o un productor que tingui arrels, o que tingui algo que li faci estimar aquest tema. Si no, no podràs trobar medis per fer una pel·lícula que tingui caps i ulls. És això una mica el problema. És que no estàs... Normalment és de Catalunya que devia marxar tot això. Però si a Catalunya no hi ha gent que sigui sensibilitzada al tema de l'exili, tampoc no podràs tenir èxit amb això. Hi va haver exposicions a dintre els camps. És algo que no se sap molt tampoc, però hi va haver exposicions itinerants. Hi va haver llibres que van ser escrits quasi de seguida sobre els camps. Cris de 100.000 braços, d'altres llibres que van ser escrits a dintre els camps o apenas havien sortit dels camps. Però la pel·lícula és més difícil. És més difícil de trobar i és veritat que si es vol fer pel·lícules sobre aquest tema s'ha de trobar gent que estiguin disposats a treballar sobre això. I això és el més difícil. Un pintor és sol. Una pel·lícula no es fa sol. Tens necessitat de molts quartos, tens necessitat d'actors, tens necessitat d'un bon escenari. És molt més complicat, molt més complicat.